És sequera o és saqueig? Quan parlem de sequera, acostumem a preguntar-nos per l'estat dels núvols. Però el problema al qual ens enfrontem no és només la manca de pluja. Tenim un problema d'escassetat. Consumim més aigua de la que és viable. Més enllà de mirar al cel, com fem front a la sequera? 1. Gestionant els recursos. Restaurem i preservem les nostres conques. Prioritzem la salut de les masses d'aigua i els seus ecosistemes. Reclamem la gestió pública i participada de l'aigua perquè és un bé comú essencial per a la vida. 2. Frenant la demanda. L'aigua ha de ser el limitador de qualsevol creixement econòmic. Posem fre al consum desbocat de certs sectors. Transformem el model agrícola, urbanístic, turístic i industrial per no generar tensions, escassetat i impactes sobre el medi. Tot això i molt més ho podem estudiar i difondre gràcies al suport de les nostres sòcies. Ajuda'ns tu també a transformar el nostre consum. Uneix-te a Opcions.